Les activitats H5P són molt interessants perquè em permeten barrejar diferents tipus de qüestions, activitats, etc. El problema que tenen és que són una mica complexes de configurar. El que anem a veure és diferents tipus d'activitats d'aquestes H5P. Inicialment, el que farem serà veure un vídeo i després incrustar qüestions mentre vagi passant el vídeo, de tal manera que pugui interaccionar els dos continguts. Per tal de crear una activitat H5P, posarem afegeix un recurs i un contingut interactiu, i afegeixo. Em demanen una petita descripció, doncs en aquest cas hi posarem vídeos centrals hidroelèctriques. Molt bé. Llavors, fixeu-vos que hi ha gran quantitat d'activitats d'aquestes H5P i cadascuna de les quals té les seves particularitats. Llavors nosaltres anem a crear un vídeo interactiu i aquí em diuen que si vull puc veure una petita demostració del que podem fer amb aquest tipus d'activitat. Llavors, aquí veuríem el contingut, que seria aquest d'aquí, que ens expliquen exactament les possibilitats que té l'eina. En el nostre cas aniríem directament a utilitzar-lo i se'ns carregaria. El que ens diu primer és que és un títol, en aquest cas centrals hidroelèctriques. I em diu que hem de pujar un vídeo. Jo ja el tinc visualitzat, aquest vídeo, on és un vídeo relativament curtet on expliquen una mica el funcionament d'una central hidroelèctrica. Per tant, l'únic que vaig a fer-li clic i enganxar el vídeo, que en aquest cas l'hauria d'enganxar d'aquí. Hauria de copiar la direcció del vídeo, Ctrl+C, i enganxar-lo aquí, Ctrl+V baixa, i inserir el vídeo. Un cop tinc el vídeo inserit ja podia anar al següent apartat, que és afegir interaccions. Què són això de les interaccions? Bàsicament, aquí m'ho van explicant, jo en qualsevol moment del vídeo puc afegir tots aquests tipus d'elements. En el meu cas, el que he fet és he fet diverses qüestions tipus test que m'aniran apareixent en un moment del vídeo. Llavors, com ho puc fer això? Doncs primer de tot vaig corrent el vídeo, per exemple en aquest punt d'aquí. En aquest punt d'aquí ara a mi m'agradaria inserir-hi una qüestió, un qüestionari. Doncs vaig a posar el qüestionari aquí. I m'apareix tots els elements referents al qüestionari. En aquest cas em diu què vols, que surti un botó perquè l'hagin d'apartar o vols que surti directament la pregunta? Jo en aquest cas vull que surti directament la pregunta. Quin títol? Doncs en aquest cas afectacions dels embassaments. Val. Llavors, jo com que tinc les preguntes ja mitjament fetes, doncs el que vaig a fer és fer les dues pantalles. D'aquesta manera poder treballar amb tots dos elements i serà més fàcil. La pregunta és aquesta d'aquí. Quins problemes poden comportar la construcció de centrals i d'embassament i centrals hidroelèctriques? Llavors, aquí tinc tres opcions, doncs les copiaré i les aniré enganxant aquí. Aquesta no és la correcta, que limiten el cabal dels rius i això pot afectar els ecosistemes fluvials. Aquesta sí que seria correcta, per tant l'enganxo i fixeu-vos que aquí em diu correcta, llavors aquesta seria la correcta. I finalment, que embruten l'aigua i no són aptes pel cos humà, hauria d'afegir una altra opció i posar-la aquí. I quan ja he acabat, li dic que d'acord. Llavors fixeu-vos que aquí em quedaria com una mica mal centrat i no s'acabaria de veure bé, llavors el que faig és fer que ocupi tota la pantalla i que no calgui utilitzar la barra desplaçadora. Molt bé, ja n'he posat una. Doncs què puc fer ara? Puc continuar afegint nous elements. Puc anar movent el cursor del vídeo fins al següent punt que a mi m'interessi. I llavors puc afegir un altre tipus multiple choice. El mateix, que sigui un pòster, en aquest cas el títol, en aquest cas seria parts. I el títol seria aquest d'aquí, com es diu l'element. I les tres opcions serien el transformador, l'alternador
i el regulador de tensió. L'alternador seria la correcta. Afegir una opció que fos el regulador de tensió. I ja hem acabat. Finalment, tiraria una miqueta més endavant, aquí per exemple, i afegiria un altre multiple choice, en aquest cas un botó, situació, en aquest cas doncs hi afegirem la primera opció, la segona opció i la tercera opció, que en aquest cas seria la correcta. Ja estem. Llavors, podria posar el resum final, però en aquest cas ja m'està bé perquè només vull que faci aquestes 3 preguntes. Recordeu que per cadascuna de les preguntes les haig de redimensionar una mica, perquè si no les fa així que no acaben de quedar gaire bé. En aquest cas les posaré així perquè es vegin a tota la pantalla, i en aquest cas no es veurà el vídeo, però ho tindrem d'aquesta manera. Llavors, deso els canvis i visualitzo. Ja puc maximitzar la finestra. I directament ja tinc la meva activitat. La puc fer a pantalla completa si vull. I fixeu-vos, quan arribem a aquest punt se'm para el vídeo i em surt la meva pregunta. Si és correcte puc continuar. Torna a parar-se el vídeo, com es diu l'element. Continuar. I en l'últim cas, doncs on són Sentosa. Vull tornar a provar. I correcte.